I bé, doncs, insisteixo, falten 7 músics més, per tant, només volem, doncs, això, presentar-vos una mica aquesta història, presentar-vos una mica aquest disc, que a més és un objecte que té cert valor artístic perquè està dissenyat per un grandíssim dissenyador com és l'Arnau Ballester, amb 50.000 premis i una trajectòria brutal. Doncs això, fer-vos un petit esquitx del que és això, així que no serà un concert a l'ús, sinó que d'una formació d'11 hem fet una reducció de 2 temes per 4, pobrets però amb bona voluntat, músics, que som nosaltres, i us oferirem un primer tema que es diu... Ah, sí, aquest Déu Vall és Sabau, que és un poema de Montserrat de Balló. He de dir que tot el disc està articulat per uns poemes de poetes catalans, la majoria d'ells vius, i és música original. Aquest primer tema és un poema que respon a un poema de la Montserrat de Balló, i farem un segon tema que es diu Core, del gran poeta que desgraciadament ja no és viu, Gabriel Ferrater. Moltíssimes gràcies, espero que disfruteu aquest parell de temes, nosaltres espero que també, malgrat l'acompanyament i tot plegat, i després es veu molt tothom i tan amics. Gràcies, eh? Yeah.
a mí, porque no sé si es, yo no sé qué se ha apuntado, pero es que es el que hace toda la música, todos aquests enllaments preciosos per tota la banda. Ell és el Joan Díaz, que és un gran de entre els anys, des de molts anys, és clar, un aplaudiment. Moltes gràcies. Va, musicalment. Parlo per mi, però estic, bueno, i l'Andrea, si vol dir alguna cosa, estic molt content d'haver participat en aquest projecte, perquè és un projecte preciós, amb moltes coses molt interessants, que aporta molt musicalment i que per nosaltres ha sigut un repte i que crec que el resultat està ahí i ho recomano absolutament que sentiu aquesta música perquè és molt bona. Gràcies, Joan. Estem tots molt satisfets de com ha quedat el disc. Ho hem fet d'una manera molt natural, ho vam gravar fa quan ho vam gravar. Sí, aquest estiu vam gravar-lo de Girona i ha quedat el disc realment molt natural, va sortir molt fàcil, la música molt ràpidament i bueno, jo a mi m'encanta, estic molt satisfeta de com ha quedat i ha sigut un plaer participar i fer una cosa tan especial i diferent en català i diferent del que he fet fins ara. Estic molt agraïda que ens hagi demanat per col·laborar, també ens ha. I bueno, un plaer fer-ho. Ens anem a aquest core de Gabriel Garroter. Garroter, Joan Díaz, famós. Thank you.